El procés en el que estem ara immersos, que és el procés de matriculació, de sol·licitud d'admissió per al curs de 2021, pues bueno, s'ha tingut que fer d'una manera diferent. Evidentment, el que s'està fent és fer-lo tot de manera 100% telemàtic. Jo crec que està funcionant prou bé. El dia 16 va acabar el procés d'admissió en infantil i en primària i la veritat és que no hem tingut cap incidència, no hem tingut cap notícia de que n'hi hagi cap problema i des d'ahir que ja estem immersos en el procés de presentació a distàncies per a l'admissió en secundària i en formació professional. Com a experiència personal, ahir puc dir-ho, que jo ahir vaig fer conjuntament amb la meva filla la matrícula d'ella en batxiller i la veritat és que van ser 10 minuts i que bueno, a pesar d'haver-se fet en tota la premura que s'ha fet, pues, bueno, és un procés que està funcionant molt bé i que jo crec que també està ensenyant-nos i tot això, i n'hi ha que veure sempre la part positiva de les coses, el que està donant-nos a conèixer una forma diferent de poder fer les coses, i jo crec que això facilitarà molt, si són capaços d'implantar-ho en un futur, que les famílies no tinguin que desplaçar-se i que o a fer-se de forma telemàtica. A nivell de places, pues bueno, el procés que ha acabat, com he dit, d'infantil i de primària, pues bueno, estem de l'enhorabona a la ciutat d'Alcoi perquè en 2 anys hem ampliat aquesta oferta en l'aula d'Horta Major, que com tots sabeu vam acabar l'any passat les obres en setembre. El curs passat no va ser possible per una qüestió administrativa el poder tindre aquesta aula de 2 anys, però que enguany és una realitat com es va prometre per part de Conselleria i per tant, pues bueno, sumem 18 places més de 2 anys, que si ja ho érem, jo crec que consolida més Alcoi com a ciutat. Jo crec que de la Comunitat Valenciana, si no és la que més, serà de les que més places públiques i en alguns casos, com és 2 anys gratuït, té arreglo al número de població que n'hi ha. I en quant a primària, en un procés que estem a expenses que el dia 1 de juliol isca el llista provisional i que marqui un poc com anirà aquest procés, sabent que n'hi ha una baixada d'alumnat, perquè evidentment ja ho anàvem patint els últims anys, crec que estem en 480 segons padró els xiquets de 3 anys que s'incorporen al sistema educatiu, i bueno, doncs veuré com són capaços. Jo crec que la situació que tenim en Alcoi va ser ideal per a poder adaptar-se a la realitat, perquè estem parlant de fer aules més xicotetes en nombre per a poder mantenir aquest distanciament, i jo crec que això ajuda molt, que l'Alcoi pugui mantenir aquesta situació, i com he dit de fer moltes voltes, seria ideal que aquesta ràtio, que ara mateix està en 25, arregla tot el tema del Covid, es pugui aprofitar per a baixar i que l'Alcoi, jo crec que es verien tots beneficiats i no hauria de tancar cap aula, i que l'atenció a l'alumnat sigui molt millor i que si damunt podem complir en aquestes regles de distanciament que pareix que de moment han vingut per a quedar-se, doncs estaria perfecte.